fins al moment ens ha permès crear un equip de treball per liderar aquest pla de transformació digital, assessorats per un expert i acompanyats per la taula del tercer sector, per una banda, i per altra banda ens ha permès prioritzar unes línies d'acció amb una visió molt pràctica per a continuació passar a l'acció i implementar l'ús de les noves tecnologies dintre de la federació, dintre de la nostra organització, de forma que en una segona etapa puguem esdevenir prescriptors, incentivar i acompanyar aquesta transformació digital i l'ús de les noves tecnologies dins del nostre moviment associatiu, dintre de les entitats federades.